Hola, bon dia. Som els alumnes de tercer de l'Escola Carlit de Barcelona. Per aquest congrés vam proposar diferents preguntes, però la que ens va agradar més va ser per què es produeixen els aliments. Quan ja teníem la pregunta entre tota la classe vam pensar algunes hipòtesis. Les hipòtesis són les bactèries de l'aire i els insectes. Pel temps, perquè està brut, per la llum del sol i la temperatura i per estar desprotegit. Per saber si les hipòtesis eren correctes, vam fer un experiment per observar-ho. A darrere de la classe vam deixar uns tomàquets, un de sencer i uns de partits per a una d'aquestes condicions. Els tomàquets i la temperatura els vam deixar amb un pot de vidre tapats a un lloc que els hi tocava el sol. Els tomàquets de la humitat els vam deixar amb un pot tapats amb un recipient ple d'aigua a dins. Uns altres tomàquets els vam deixar a l'aire lliure. Els tomàquets sense aire els vam deixar dins d'un pot amb un llum encès perquè es consumís tot l'aire que ben aviat es va apagar. Els tomàquets de la foscor els vam deixar tapats amb uns pots de terrissa. Durant dues setmanes vam estar apuntant a una pausa d'observació. Els canvis que vam veure de les tomàquets de cadascuna de les diferents condicions. Al llarg d'aquests dies vam observar els següents canvis. El tomàquet sencer de la temperatura gairebé no va canviar. El tomàquet desprotegit es va engongir a roure a la seca i li van sortir alguns fongs. El tomàquet sencer de la humitat li van sortir una taca i es va començar a foradar. El tomàquet desprotegit li van sortir, es va ennegrir molt i florir. Es va engongir i li van sortir uns fongs peluts que es deien rizopos. El tomàquet sencer de la foscor gairebé no va canviar. En canvi, el desprotegit li van sortir rizopos, que amb el temps s'han anat desfent i tornant partits, juntament amb el tomàquet. No creiem que aquests fons siguin per culpa de la foscor, perquè també han sortit en altres tomàquets. El tomàquet sencer de l'aire lliure es va rodar una mica. El desprotegit, en canvi, es va rodar molt més. Es va fer molt petit... Es va assecar i va perdre tot el líquid. El tomàquet protegit sense aire gairebé no va canviar, però el desprotegit es va florir per sobre. El fong que li va sortir era de color fos i esponjós. Aquest fong es diu Aspergillus. Com que no va aconseguir treure tot l'aire del pot, quan va evaporar l'aigua del tomàquet va fer molta humitat que no va poder sortir del pot. I així van créixer els fongs que hi havia dins del pot. Al llarg dels dies vam veure que tots els tomàquets es podien de diferent manera, però gairebé tots ells hi havia fongs. Per saber-ne més va venir la mare d'un company, que és biòloga. Vam aprendre molt com, per exemple, els fongs són els vius microscòpics que els agrada la humitat i gairebé n'existeixen un milió de diferents formes i mides. S'alimenten a través d'uns fils que es diuen hifes i són molt importants perquè netegen la terra d'aquests vius que han mort. Els humans ens mengem alguns fongs, com els fongs del formatge. El fong penicillium va ser molt important perquè ens va ajudar a curar algunes malalties i fabricar medicaments. Amb un microscopi vam mirar com van créixer els fongs als nostres tomàquets. Vam poder veure la descomposició de més a prop i vam veure molt clar els rizopos. El veria ve d'Andalusia i vam veure des d'Almeria fins a Barcelona. En Lomaps és de 7 hores i 30 minuts en avió, en cotxe, i
que hi ha molts hivernacles i ens hi vam acostar per veure els tomàquets i les tomàqueres. Buscant informació vam veure que la part d'Almeria és la que produeix més tomàquets de tot Espanya i es exporta per tot el món. Els nostres tomàquets els vam comprar al mes de març i com és un mes que fa fred no els podem cultivar sense hivernacles. A Almeria hi ha tomàquets cultivats en hivernacles, per així podrem vendre per tot l'any. Pel que hem observat, creiem que els nostres tomàquets s'han descompost principalment per als microorganismes de l'aire, els fongs i el temps. També creiem que la humitat, l'excés de la temperatura i l'aire fa que els tomàquets es facin malbé abans i de diferents maneres. Vam buscar en internet que els aliments es podreixen per dos fenòmens, vitals i no vitals. Els fenòmens vitals són els microorganismes, els fongs i els bacteris. Els fenòmens no vitals són l'oxigen, la temperatura, l'humitat, el temps i la llum. Si volem que un aliment es conservi el màxim de temps possible, hem d'intentar eliminar o evitar els fenòmens vitals i els no vitals. A més dels fongs, els bacteris també podreixen els aliments. No hem pogut veure bacteris, però sí que hem vist els fongs i hem après sobre ells. Alguns dels fenòmens no vitals són els mateixos que els de les nostres hipòtesis i l'explicació científica ha coincidit amb algunes de les nostres conclusions. Ens ha agradat fer aquesta investigació científica i esperem que us hagi agradat també a vosaltres. Moltes gràcies.